Lluís Solà, 88, aquí sí, hi ha Martí Pol, Carrera, Costa, Adelina, en Lara. Hosti, doncs allò que et preguntava abans de personatges il·lustres... Oita, si n'hi ha aquí, la Pilar Cabot, m'he descuidat, ostres, la Pilar. Què feia la Pilar Cabot? No sé qui és. Home, també era una escriptora i era una bueno... Traspassada. Lletrada. Traspassada. Sí. I l'Armand Quintana, que era la seva parella, també una altra, en Sergi Montserrallonga. Traspassats tots. Tots, malauradament, tots traspassats. Bé, estem contemplant aquest mural de la Pilarín. Que els nostres telespectadors, ara quina frase, quina ràbia de frase, no el veuen, que es fotin, no? Que vinguin aquí i se'l mirin, no? Sí, potser en Baguer ja la té gravada, perquè com que en Baguer ha vist a néixer, aquesta biblioteca, ha fet el seguiment des que era un terreny solar fins a dalt. Aquest, el Baguer, no deu donar l'abast a recollir paneres per Nadal. Jo bé ho entenc, a mi no me l'ha fet arribar mai cap, però... Però segur, deu tenir un armari ple de pressa amb el míber i pinya. I com es diuen aquells canutillos, allò... Els barquillos, les neules, les neules. Les neules, sí. Els torrons no, perquè diu que li agraden molt. És de vida, és de vida. Però sí. Bueno, què anava a dir-te? No està una mica alt el termostat aquí? No ho sé, s'està bé, sí, s'està calentonet. Perquè això deu estar enxufat a línia directa, no? Segurament, clar, això és l'Ajuntament. Apel·les un cable i ja està. L'Ajuntament és potent. I què anava a dir? Si roba un coixí d'aquests, no ho notarien molt? És que saps què estava pensant? I te mira. Ja us he dit, un músic fot música de qualsevol cosa. Més, oi, te pots ventar també, aquesta no. Fot aire, això. Sí, i barato. Tens una bona mata de cabell, amb tu la natura... Sí, encara, gràcies a Déu, em respecte. Si t'acostes molt de prop, no es veu que no hi ha obertures, eh? Et fotien, t'ho rejuntaven amb pebre negre d'aquella a la tele o no? No. A mi a TV3 m'ho rejuntaven amb pebre negre. Sí, ho fotien. I els deia, fota-m'hi fixador, que no regalim i fos pels costats, eh? Oita, és curiós, després hi ha un gos dàlmata. I un gat atigrat. Veus un gat així a ratlles? Totalment tot de ratlles. Una noia amb una faldilla de quadros. El 9-9. Has vist un senyor gran llegint el 9-9? Sí. Són bons. TV Osona no ens hi han posat, aquí. Això no se'n devia pensar en nosaltres, la Pilarín, quan ho va fer, no. Perquè tampoc estàs traspassat, tu, encara. No, bueno, és que el 9-9 tampoc està traspassat. I algun altre dels que hi ha aquí encara... Guaita, Mossèn Pla de Vall, Antoni Pla de Vall, aquest encara no està traspassat. Sebastià, mira, quan traspassis, Déu no vulgui, ens doni temps per disfrutar-te molts anys, li dirà al Pilarín que et foti aquí en el cant d'un llibre. Sí. Salvador Raurell. Sí. Entre cometes, Sebastià. Sempre queda bé si tota la vida t'has dit Sebastià, perquè tant de... Bueno, anem a la planta joven. Bueno, ara a quina planta anem, Albert? La planta joven... Em va dir Nadal o baix, o sigui, no ho sé. Al final acabem anant allà amb l'Ídol Legant amb ell? Sí, molt bé. Doncs au, veig a maco. Mira. Pom, pom.